La polèmica pel tancament de l'edifici del Memorial Democràtic a la Via Laietana ha estat protagonista en la intervenció que la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, ha fet aquest dimecres per explicar les línies d'actuació del seu departament. Si bé Ortega ha assegurat que la continuïtat del Memorial Democràtic està garantida i ha al·legat el tancament de l'edifici per raons de seguretat, el diputat d'Iniciativa, Jaume Bosch, ha manifestat les seves suspicàcies al voltant de la gestió que n'ha fet el govern. Hi han anat apareixent informes i dictàmens anteriors en aquest govern que parlen de que l'edifici no compleix les condicions i que estava fora de normativa. Informes que, per exemple, destaquen que la façana no compleix cap normativa de seguretat antiincendis, que no permet l'actuació dels bombers. També parla de restaurar l'escala exterior d'incendis que no passaria cap inspecció per ser utilitzada en cas d'emergència. L'Ajuntament, en contra del que vostè ha afirmat avui, no ordena tancar l'edifici, sinó aturar els aparells d'aire condicionat. I el més greu, no s'informa del tancament ni a la Junta de Govern ni a la resta d'òrgans del memorial. Sobre el funcionament d'aquest departament, el PSC ha criticat l'excessiva influència del portaveu de CiU al Congrés, Josep Antoni Duran i Lleida. De la seva banda, el diputat popular Enric Millo ha demanat a Ortega que l'objectiu d'aprofundir en les competències de Catalunya no alimenti la confrontació amb la resta de l'Estat. Al seu torn, la republicana Anna Simó ha demanat que el govern no congeli el desenvolupament de la llei de vegueries amb el pretext que primer cal aprovar una llei de governs locals.